La formació d'educadors és un factor de vital importància pel desenvolupament d'una societat. Les tecnologies de la informació i la comunicació de l'aprenentatge i el coneixement i del treball cooperatiu i col·laboratiu han de ser utilitzades com un recurs més en el procés d'ensenyament-aprenentatge. En aquesta línia de treball es proposaran accions perquè els formadors esdevinguin competents tecnològicament amb la finalitat de que els usuaris d'aquest procés d'instrucció i formació adquireixin una sèrie d'habilitats tècniques, aptituds i hàbits on la utilització correcta de les eines tecnològiques estigui present i s'aconsegueixi l'èxit del procés de formació dels educadors. Nosaltres basem en principi en tres eixos, que són tot el que pot aportar la tecnologia en l'àmbit de la innovació educativa, del que podria ser la innovació didàctica, a l'escola, a l'aula concretament. En segon lloc, tot el que té a veure amb la capacitació digital, amb la competència digital del professorat. Per tant, quines són aquelles competències digitals que tot professor, tot mestre hauria d'adquirir al llarg del seu procés, tant de la formació inicial com contínua. I per últim, una qüestió que no és menor, que és bastant rellevant, creiem nosaltres, que té a veure també amb com es gestiona el canvi al voltant de la tecnologia, com es gestiona el canvi en tot el que pot arribar a suposar l'aprenentatge amb aquestes eines i, a banda d'això, la seva aplicació a l'aula.